El Cafè Ventura, fòrum d'emprenedoria de Sabadell, es celebra anualment a la ciutat vallesana. El 2018 s'ha celebrat la 6a edició que es consolida any rere any com un esdeveniment de referència en el món de l'emprenedoria. Entorn a 90 persones, emprenedores i empresàries es donen cita al Centre d'Empreses Industrials de Can Roqueta. El Cafè Ventura és una excel·lent oportunitat pels participants per poder exposar les seves idees i projectes. Entre tots els inscrits es seleccionen 20 projectes o empreses perquè es puguin presentar públicament davant l'auditori, buscar l'interès d'inversors o nous socis i la resta d'agents del mercat. Es tracta d'una jornada matinal adreçada especialment a empreses o companyies acabades de néixer o construïdes en menys de 3 anys, amb un projecte innovador i amb un clar potencial de creixement. A banda, el fòrum inclou ponències d'actualitat i diferents dinàmiques de networking, que donen l'oportunitat als participants i assistents de millorar la xarxa de contactes i conèixer altres professionals, que poden resultar claus per al desenvolupament del seu negoci. L'Ajuntament de Sabadell, amb l'ajuda del Vapor Young, és l'organitzador d'aquest acte. Com a al·licient, les persones que hi participen poden optar a algun dels premis que cada any es plantegen en aquest fòrum. El meu projecte tracta sobre candaus biomètrics intel·ligents per motocicletes i què és això, us preguntareu. Doncs un candau biomètric intel·ligent és un candau que funciona es desbloqueja amb l'empremta dactilar. Incorpora, a més, d'aquí la part d'intel·ligent, el concepte d'Internet of Things materialitzat en 3 funcionalitats. Abans del premi, el Cafè Ventura ja m'havia portat molt de nou coneixement i que et fan una sessió teòrica de preparació d'un pitch en el qual em va servir molt per poder-lo exposar avui. Per altra banda, tots els contactes que he fet relacionats amb el meu projecte i amb altres vessants. I ara que soc guanyador, aquesta ajuda econòmica m'ajudarà a poder desenvolupar i tirar endavant el projecte. Bé, el nostre projecte, Moneva Design, som una startup biotecnològica on estem desenvolupant una plataforma de diagnòstic oncològic que és ràpid, de baix cost i que es pot utilitzar al point of care. Bé, a curt termini el que estem treballant ara és aixecar una ronda d'inversió que ens permetria el prototip que tenim escalar-lo a nivell precomercial i començar a fer les proves clíniques per passar a la part regulatòria.